Per reactivar el sistema neurològic, combatre la falta d'energia o resoldre afeccions anímiques lleus, presentem un nou complex vitanímic revolucionari, Animal Ànima 105 grams. És un innovador reactiu de solució òtica preparat en 14 unitats de petxanga carinyosa. En consumir-ne la dosi desitjada, Animal Ànima alleuja ràpidament els símptomes de malestar general i augmenta l'esperit crític, la vitalitat i el sistema comunitari. Animal Ànima està indicat per a persones amb inquietud crònica i ganes de construir. Els seus efectes són sempre beneficiosos. Animal Ànima, petxanga carinyosa per viure en l'ara. Assisteixi a concerts, gaudeixi la vida i visiti bonobosmusica.com.